Benvinguts una altra vegada amb aquest programa que pretén esbrinar la història de Jesús i a veure quan fiable és aquesta història i com el cristianisme d'alguna manera està ficat dins de tota la història de la humanitat. Així que benvinguts tots plegats una altra vegada amb aquesta reunió. I benvingut també el professor Miguel Àngel Roig. Benvingut. Moltes gràcies, Jordi, per invitar-me al teu programa. Ha estat un plaer tindre't fins ara i seguirà estant un plaer que ens acompanyis amb els altres programes perquè ell, a més de ser una persona, en fi, amiga, bona persona, és un entès amb el tema bíblic, és un home que parla les llengües mortes i que sap de què està parlant. Els anteriors programes vam estar esbrinant una mica sobre el naixement de Jesús, vam estudiar qui eren els reis que van vindre a adorar-lo, de què estava composta o què era l'estrella que els anunciava, que els guiava fins allà. I avui ens agradaria endinsar-nos en una altra temàtica que pensem que és important. La historicitat dels evangelis. És a dir, són fiables els evangelis? Són una sèrie de reflexions espirituals que van fer una sèrie de gent per afermar la fe dels primers cristians i la nostra, o són fets històrics? La pregunta és molt important. Jo crec que hi ha que respondre bé i sense enganyar la gent. Els evangelis no són un llibre d'història, això per davant. No ho són. No vol dir això que els evangelis continguen història, que la contenen, que la tenen. Però els evangelis no van ser escrits per a fer història. Per a fer història hi havia historiadors. Tant al món jueu, tenim el cas de Josefo, com al món romà, hi havia historiadors a l'època. Els evangelis són o formen part de la Bíblia i, per tant, la Bíblia és un llibre de revelació. Tenen un missatge que Déu dona al món. I aquest missatge es dona des del primer llibre de la Bíblia fins a l'últim. I els evangelis formen part de la Bíblia. Per tant, fonamentalment són llibres de revelació, escrits també d'una manera literària peculiar, cadascú dels evangelis, però és evident que tenen dades històriques. La primera és sobre Jesús. Sobre Jesús hi ha poc escrit. A l'època, vull dir, però hi ha historiadors romans, en varen parlar. Però hi ha també altres dades que estan registrades a la història. El governador romà Pilatos està registrat. Moltes de les costums socials de l'època que estan als evangelis estan documentades històricament. Per tant, sense ser un llibre d'història, sí que podem pensar que és fiable històricament. Efectivament, és fiable històricament perquè són llibres de revelació, però el que contenen és fiable perquè la història ho ha demostrat, però no solament la història, secular, també els escrits jueus ho han demostrat i, per supost, la literatura cristiana posterior. Però podem parlar d'historicitat dels evangelis, sí, perquè en primer lloc, i en parlem també després, contenen elements que de no haver sigut històrics
haguessin desaparegut. Dels milagres, que parlarem, jo suposo, algun dia, ahir podem dir molt. Un miracle, i això, suposo que em preguntaràs per la crítica històrica. Els miracles, la crítica històrica no els accepta perquè avui no es produeixen, o almenys la gent pensa que no es produeixen de la manera que es produïen o que estan contats a la Bíblia. Jo crec que sí que es produeixen miracles, però ja parlarem un altre dia d'això. Sí, és interessant el tema dels miracles. Molta gent va ser condenada perquè el món romà a un moment donat va dir que se predicava màgia i que la màgia no es podia predicar. Molta gent de l'època va contar els miracles de Jesús i va ser empresonada. Alguns varen morir. Morir per contar coses que són certes, ho puc entendre, si ho té ixa fe impressionant. Però morir, estar disposat a morir per contar coses que mai han ocorrit, això és impossible. És un absurd. És un absurd. I això són coses que indirectament demostren la historicitat. Jo diré també, més endavant, que els evangelis varen ser escrits molt antes de que la gent es pensa. En tot cas, abans de concloure el primer segle de la nostra era cristiana. Quan tu contes coses incorrectes, que no són reals, no són històriques, que els que viuen amb tu, els teus contemporanis, te poden criticar o te poden rebutjar perquè no són correctes, corres un risc molt gran. I això no ha passat. Tot això ens diu que la historicitat del missatge evangèlic és correcta. I moltes coses, moltes dades, la mort de Jesús està atestiguada històricament, però moltes costums, moltes coses de les que es conten allí estan atestiguades. I personatges, com has esmentat abans, de Pilato o d'Herodes o de sí, per supost. Els tetrarques... Tot això està documentat, efectivament, està documentat, efectivament. Llavors, això ens dona més sensació de vericitat, de certesa. Efectivament, però el dia a dia del que es viu eren d'aquella època del segle I. Això també està documentat. La manera de fer els enterraments, tot això està documentat. Són coses que la Bíblia registra. Ara bé, el que jo no puc trobar en el reste de la història és totes les coses que conta l'Evangeli. És que aquesta paràbola, tal historiador també diu que... No, això és impossible. I perquè tampoc era el propòsit. Clar, el propòsit era un propòsit de fe. El presentar a un Jesús com a redentor, salvador de la humanitat, un Jesús que ve al món i que era el Jesús que havia estat previst a l'Antic Testament. Clar, és que, per una altra banda, tampoc el propòsit dels historiadors era presentar les paràboles d'un mestre que predicava a Palestina, sinó dels emperadors, de les guerres, d'uns altres fets històrics. És que avui pensem que la fama, per dir-ho, de Jesucrist avui, que és total, era la mateixa a l'època d'ell, i no és veritat. Ell era molt poc conegut. Clar, i a més molt localment, en un lloc molt centrat. Doncs aquesta és part de les argumentacions que nosaltres podem trobar per fiança dels evangelis. I hi ha uns altres aspectes que ens interessaria veure: com es van fer, quan es van fer, qui els va fer, per què es van fer,
Però tot això ho esbrinarem en un altre programa. Gràcies, Miguel Àngel, per la teva presència. Ha estat un plaer estar amb vosaltres. I per mi també ha estat un plaer. Soc en Jordi Abad i els he parlat amb molt de gust i els espero en el proper programa, que seguirem esbrinant coses dels evangelis. Així que no s'ho perdin, els esperem. Fins a llavors.